Us presento el primer dels científics i, de fet més que el científic, la científica, cobra el concurs d'avui. Ella fa dansa clàssica i contemporània. Li agrada el cinema, comunicar, el contacte amb la gent i, sobretot, donar classes, cosa que pot fer dins el programa de doctorat en el que està. I ens parlarà d'un tema realment actual i candent actualment, que és quines són les estratègies que utilitzen els partits polítics a través de les xarxes socials per decantar el nostre vot cap a una banda o cap a una altra. Deixem que ens ho expliqui ella mateixa i ens tregui de dubtes. Rebem amb un fort aplaudiment a Carlota Moragas. When we've been told we're not ready, or that we shouldn't try, or that we can't, generations of Americans have responded with a simple creed that sums up the spirit of a people. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Independència per canviar-ho tot. Mejor unidos, better together. No et preguntis què pot fer el teu país per tu, sinó què pots fer tu pel teu país. Ai, els discursos polítics. Aquella gran font d'inspiració que ens permet fer un gest tan senzill com aquest i agafar una urna i dipositar-la... Una papereta, perdoneu. Dipositar-la dins d'una urna com aquesta. És fàcil o no? Fàcil o no? Doncs n'hi ha alguns que s'ho fan molt complicat. Perquè vosaltres encara no podeu votar o alguns estareu a punt de fer-ho. Però de moment sou invisibles pels partits polítics. Ara bé, d'aquí un parell d'anys, ja m'ho explicareu si no us venen a buscar, perquè voteu el magnífic Artur Mas, guapo! Una altra vegada. Guapo! Gràcies! O a la perfecta Alicia Sánchez Camacho. Però bé, perquè us convencin per fer aquest gest tan senzill i agafar una papereta i dipositar-la dins de l'urna, cal que primer una opció política us ensenyi el seu programa, us digui el seu discurs i us convenci. Perquè precisament la missió del discurs polític és aquesta, convèncer-vos, persuadir-vos, aconseguir que tots plegats aneu en un míting i acabeu cridant tots a l'uníson. Yes, we can! A veure? Yes, we can! I bé, per fer això, els polítics el que fan és intentar influir en la vostra ment política, o el que és el mateix, intentar influir en com penseu vosaltres sobre qüestions polítiques. I per fer això no ho fa amb discursos seriosos ni paraules complicades, sinó que recorre elements de la vostra vida quotidiana, com poden ser les relacions familiars, les relacions pare-fill, per parlar de política. I això, resumidament, és el que jo estudio, el que jo investigo. No sé si ho veieu fàcil o difícil. Fàcil. En tot cas, el que us puc dir és que és apassionant perquè els polítics, per molt que a vegades no ho sembli, no diuen el primer que els hi passa pel cap, sinó que tenen equips de comunicació que estan darrere pensant estratègicament quina és la paraula que han de dir, aquella paraula que us ha de convèncer perquè vosaltres, finalment, doneu suport a la seva opció política en unes eleccions o perquè voteu que sí o que no en un referèndum. Referèndum? Sona això? Si dic consulta o procés participatiu, que sona més? Doncs bé, ja us he dit que estudio el discurs polític, però el que estudio concretament és el discurs polític sobre la independència a Catalunya i Escòcia. I bé, com sabeu, a Catalunya vam celebrar una mena de consulta fa uns 15 dies, però a Escòcia, el mes de setembre, es va celebrar un referèndum. I com que jo dels polítics catalans podem dir que en sabia alguna cosa perquè estem dia sí, dia no, sentint-los a la televisió, vaig decidir que aquest estiu era moment de posar rumb cap a Edimburg, agafar les maletes i veure què deien els polítics escocesos. I un cop vaig ser allà, el que vaig veure era que tant uns com els altres utilitzaven les metàfores en el seu discurs. Metàfores? Sí? Classe de llengua i literatura castellana. Tus dientes son perles. Sona això, no? Quan estem dient que les dents són perles, el que estem fent és ajuntar dues paraules que a priori no tenen res a veure i construir un nou significat. Atribuïm tots els valors, tots els atributs de les perles, que són blanques, precioses, boniques, a la paraula dents. Per tant, estem pensant en unes dents precioses, rectes, perfectes.
Perquè els partits polítics puguin parlar de les relacions familiars per parlar de la independència, el que han de fer és recórrer en aquest recurs, a la metàfora. Però us posaré un exemple perquè ho veieu una miqueta més clar. En el cas dels polítics catalans i escocesos, el que tots dos fan és presentar Catalunya i Escòcia com a majors d'edat. Què vol dir que un és major d'edat? Que ha fet 18 anys i que, per tant, pot decidir per ell mateix. Aquí algú es planteja que quan en faci 18 haurà de demanar permís als pares per sortir de festa? No, no. Tots ho tenim molt assumit, que quan en fem 18 som responsables, però també podem decidir. I que ningú podrà decidir millor que nosaltres respecte al nostre futur. Per tant, els polítics són molt astuts perquè juguen amb un concepte que tots tenim molt clar, que ningú discuteix en el si de la nostra societat. I també penseu que dient això ens convencen que donem un sí a la independència en cada país perquè ens dona la sensació que es gestionarà millor des del propi país si els catalans prenen les seves decisions, qui més indicat per fer-ho, els escocesos el mateix. I per tant, no caldrà que demanin permís per governar els seus pares, que qui són els seus pares? Espanya i el Regne Unit. I com ho fan tot això els partits polítics? Per on ho transmeten? Ho transmeten pel color missatger més ràpid que tenim avui en dia, al Twitter. Qui té Twitter d'aquí? Mans aixecades, a veure que us vegi, uns quants, així podreu fer-nos preguntes després, doncs utilitzeu el hashtag que us han dit abans. El Twitter, com sabeu els que en teniu, ens permet comunicar-nos amb molta gent, però amb molt poquet espai, només 140 caràcters. I això el que fa és, pels partits polítics, és molt útil perquè utilitzant la metàfora, que amb una sola paraula heu vist que generem molts significats, poden utilitzar-la en aquesta xarxa social i convèncer els seus votants, el seu electorat, que doni un sí a la independència sense haver de fer una gran explicació. I bé, això és el que jo estudio. Espero que després d'aquest monòleg no penseu que les metàfores són una cosa de poesia, sinó que les trobem a la nostra vida real. Per exemple, quan diem que una persona és freda com el gel, o quan ens ho juguem tot a l'examen de química de la setmana que ve, com si això fos un partit de futbol. La tesi doctoral és una partida que es pot perdre o es pot guanyar. I jo, en aquest cas, espero guanyar-la per poder-vos continuar explicant moltes més coses del discurs polític. I només per acabar, em vull acomiadar de vosaltres, no amb una adeu-siau, sinó amb una reveure, amb una cançó molt escocesa que nosaltres hem fet molt nostra. Moltes gràcies.